Bé, estem aquí perquè us volem fer arribar el nostre desconcert davant la nova reunió que hi ha aquesta tarda de la taula de diàleg convocada pel president Torra perquè una vegada més anem a una reunió sense tenir cap mena d'informació sobre quin és l'objectiu de la reunió, què en parlarem, quin és l'ordre del dia, quina és la proposta. No, no hem rebut res una vegada més, malgrat que ho hem demanat repetides vegades com vosaltres mateixos en sou testimonis. Nosaltres a la primera reunió ja vam proposar que fos a treballar per aquest pacte de claredat a Catalunya, per aquest pacte que recollís aquest 80% de majories àmplies i transversals pel dret a decidir a Catalunya el full de ruta d'aquesta taula de diàleg, però tampoc hem rebut cap resposta en aquesta proposta. Així que avui tornem a anar a veure què és el que el president Torra ens vol explicar. Nosaltres insistirem avui que és important que, ja, que parlem també de la necessitat de fer un front ampli davant la repressió i davant la vulneració de drets, especialment a les portes del judici. Creiem que des d'aquest espai és important que fem un crit a aquest front ampli, però en tot cas esperem que aquesta manca d'iniciativa a l'hora d'empoderar-se i de fer-se pròpia aquesta taula de diàleg que ells mateixos provoquen i convoquen que realment el govern se l'aprengui en sèrio, se l'aprengui en sèrio, se l'apropi, que la cuidi, perquè és des d'aquí on precisament podrem donar aquest senyal de diàleg i de construcció de fronts amplis. Per això demanem que, malgrat les dificultats que hem tingut fins ara, nosaltres hi assistirem, però demanem que es prengui seriosament aquest espai, que es regularitzin les seves reunions i que es posi objectiu i fites a les reunions per tal de sortir amb resultats concrets també. D'altra banda, mentre el govern també té com dificultats per avançar en aquesta mateixa taula de diàleg, veiem com segueixen les dificultats per avançar en les polítiques socials. Ahir assistir a la presentació amb un cert triomfalisme de les dades de renda garantida i la veritat és que no entenem aquest triomfalisme. Només repassem una mica. Un any i mig després d'aprovar la llei de la renda garantida, el nombre de famílies beneficiàries és el mateix que el del 2016. És a dir, estem ara en els nivells d'abans d'aprovar-se la llei de renda garantida. Cal més recursos. El problema torna a estar en la partida pressupostària, que ja sabem que fins i tot quan es va aprovar aquesta llei va haver-hi moltes objeccions per part de la Secretaria d'Economia a l'hora de finançar aquesta llei i avui en dia tampoc veiem els recursos necessaris. Algunes xifres només. S'estan atorgant només el 20% de les sol·licituds que es reben. S'han presentat més de 9.300 recursos per la denegació de l'ajut, dels quals només s'ha respost el 20%. Per tant, no veiem que hi hagi cap motiu de triomfalisme en les xifres que s'estan donant. Nosaltres aquí al Parlament, d'altra banda, hem registrat una proposta de resolució que crida als Mossos a no intervenir i no donar suport als desallotjaments on actua l'empresa Desocupa. No entenem què fan els Mossos, la policia de Catalunya, posant-se del costat quan empreses de seguretat privada amb clares actuacions molt semblants a, a les màfies i violentes estan fent desallotjaments que no són del tot legals. Així que demanem al govern que dediqui els seus esforços i els seus recursos a aplicar la 24-2015, que ja no té cap excusa per no aplicar-la i no posar els Mossos al servei d'aquestes empreses. I això serà una interpel·lació que li farem clarament demà al conseller d'Habitatge. I ara, si teniu preguntes... D'aquesta taula de, de diàleg de la tarda, és a dir, què n'espereu? Ja vau tenir una primera reunió que va sortir amb aquesta segona convocatòria de dir hem de seguir dialogant, etc. però realment us espereu que hi hagi un diàleg o una concreció d'aquest diàleg d'aquesta taula, de la reunió d'aquesta tarda? Merci. Espereu, esperem. Ara, creure que passarà és el que no tenim massa clar. Eh, finalment, sembla que serà una nova foto. Ja ho vam dir a la primera, no volem només fotos, volem contingut aquestes trobades. Tal com s'ha gestionat aquesta mateixa, no veiem que hi hagi una proposta de contingut, no, no, no en sabem de què parlarem. Nosaltres seguirem insistint en la importància de treballar pel pacte de claretat, de treballar per aquest consensos amplis del 80% pel dret a decidir, que Catalunya treballi quina és la seva proposta per portar a l'estat espanyol de com vol decidir sobre el seu futur polític. Nosaltres seguirem insistint. El que ens agradaria és que el govern es prengui en sèrio aquest espai, perquè ara mateix no sembla que sigui així. I no sé, eh, quin límit us poseu, és a dir, la vostra paci paciència fins on arriba, no? És a dir, mm, a la propera reunió hi aniríeu si sortiu d'aquesta sense cap mena de resultat? Nosaltres paciència sempre, disponibilitat per parlar sempre i per trobar-nos sempre. Però és cert que sempre anirem amb aquesta actitud propositiva per una banda i crítica per una altra. És a dir, si no han de servir per avançar... És que potser el govern ja directament no tornarà a convocar un altre, no ho sabem. Esperem que sí, avui ens ho explicaran i nosaltres avui els hi traslladarem aquest neguit de per què ha de servir aquesta taula de diàleg més enllà de fer-nos una foto al Palau de la Generalitat cada cert temps. I a banda d'això que li recrimineu al govern, creieu que té sentit la taula si no hi participen tres partits entre els quals, els quals el més votat? Creiem que tots els partits haurien de poder participar en aquest espai, que si aquest espai, perquè aculli la majoria de la participació de partits polítics, s'ha de repensar, doncs parlem-ne. També ens agradaria que els partits que no hi participin facin com nosaltres, que ser propositius i dir com voldrien que sigui aquest espai, per ampliar i afegir a la majoria dels actors polítics a Catalunya. Nosaltres ho vam dir, que és que a més a més creiem que aquest espai s'ha d'ampliar fins i tot actors de la societat civil, perquè tampoc és només les forces polítiques les que hem de trobar aquest consens i aquestes majories àmplies i aquesta proposta del pacte de claretat. Això tampoc ho podem fer sense una participació activa de la societat civil. Per tant, creiem que és una primera manera de començar, que pot ser un bon punt d'inici, però que claríssimament ha d'anar a molt més. Perdona, és que no sé si ho has dit abans. Per vosaltres, quin, quin ha de ser l'objectiu d'aquesta taula? Tenint en compte que esteu a favor del referèndum, però el PSC no, Llavors, vull dir, té un, un àmbit de joc limitat, no? Vull dir, quin és l'horitzó? El PSC no ho, és ara, no ho està ara, però ho havia estat anteriorment. Per tant, creiem que és en aquest espai on hem de poder també aconseguir que el PSC sumi a que el futur de Catalunya passa pel dret a decidir. Aquí podem parlar i trobar-nos en com decidim, quines són, les maneres, quines són els requisits per fer aquest referèndum, quines poden ser les preguntes, i estic segur que hi ha molt a treballar. Això és el que planteja precisament el pacte de claretat, és seiem-nos, parlem-nos, fem consensos amplis, les enquestes diuen que bona part dels votants socialistes estan a favor d'un dret a decidir, que sigui un referèndum que doni la resposta també per solucionar el conflicte polític que viu a Bió Catalunya i entenem que el PSC també ha d'entomar amb valentia aquest neguit que té la societat catalana i fins i tot molts dels seus votants i simpatitzants, fins i tot. Uh, parlaves d'un front ampli contra la repressió. Uh, fins a quin punt participareu o animareu vosaltres a la participació en les mobilitzacions populars, en la possible vaga que pot tenir lloc a finals de febrer. Sí, sí, com hem dit moltes vegades, o sigui, nosaltres creiem que el front ha de ser ampli, ha de ser transversal, ha d'anar molt més enllà que només els partits independentistes. És la millor manera de recollir aquest 80% de la societat catalana que està en contra de la repressió. Per tant, nosaltres participarem en totes aquestes mobilitzacions que respectin realment aquest esperit transversal que vam poder veure el 3 d'octubre. Així que creiem que el que s'ha de treballar és per aconseguir aquesta transversalitat en totes aquestes mobilitzacions.